SAT i us anem a ensenyar com són les nostres escoles. Jo m'he d'alçar tots els dies, molt matí, per anar a l'escola i el camí està molt lluny i he de caminar 5 quilòmetres fins a arribar. Algunes de les nostres escoles estan fetes pels nostres pares. Estan construïdes amb pals, palla i excrements. No tenim llum, per això tenim uns forats als costats que són com finestres i aprofitem la llum del sol. Així, a la nostra escola, el primer que aprenem és la llengua del poble i el francès. I més tard, a la secundària, aprenem les assignatures bàsiques, com matemàtiques, geografia i història. Jo sóc el mestre d'aquesta escola i tinc alumnes de totes les edats. Alguns no poden vindre perquè les seues classes estan molt lluny. Escrivim amb pissarretes i amb guix, perquè no tenim molt de material. El pati és el moment més esperat. Encara que no tenim molt de material, ens divertim molt. En les nostres escoles tots ens quedem a dinar, perquè les nostres cases estan molt lluny. Aquesta és la nostra cuinera. Jo soc Sheila, la cuinera, i estic preparant boule, una massa de farina bullida que té moltes vitamines i proteïnes. Després de dinar fent tallers com cuidar animals, arreglar coses i cultivar. En SAT també tenim una escola per a pares, per als pares que els xicotets no volen poder anar. Per a ells l'educació és molt important. Allí aprenen a escriure, a llegir i moltes coses més. Si voleu saber més, ESCOLA!